aquests 10 moviments super molt. Com heu viscut des d'aquí la residència, l'arribada d'aquestes vacunes? Bé, amb esperança de que a veure si tot això s'acaba. Tot i que al principi també tens una mica més de pors i així per ser els primers i tot és molt, molt recent, però a veure, s'ha de fer, s'ha de vacunar i aviam com acaba. Bueno, protegim-vos vosaltres també. Exacte. Residents, no? Exacte, sí, sí, precisament per això. I com va anar el procés en què vas decidir que t'havies de vacunar? Clar, jo estava, al principi estava una mica reticent amb la vacuna per això, per la por de massa ràpid tot. Però llavors, pensant fredament i tot, és l'única sortida que tenim i no, el que no podem fer és continuar visquent d'aquesta manera perquè ho pateixen molt ells, nosaltres i bueno, tothom. I crec que estem fent un bon pas i s'ha de fer. Sí, sí. Tot i que això, en principi tothom fa por i és normal, però esperem que tot vagi bé. Et trobes bé després d'aquesta primera dosi? Sí, sí, de moment bé. Sí, sí, bé. I com heu viscut aquests mesos de pandèmia aquí a la residència? Com els veieu amb ells, que no podien rebre familiars? Com ho... Clar, ha estat dur. Hem tingut molta sort per no haver tingut cap cas, però totes les restriccions que hem hagut de fer i la rutina que teníem ha canviat totalment i ha estat dur, tant per ells, per nosaltres, per les famílies, per tothom. Ha estat molt dur. A més, ells molts tampoc ho entenen, tot això que està passant no ho entenen, però bueno, anar-ho adaptant i anar fent de moment. En el vostre cas, a més, sou una residència blanca, que vol dir que no hem tingut cap cas, exacte. No hem tingut cap cas de... Com ho heu aconseguit, això? Jo crec que molta sort, hem tingut molta sort, i també al ser una residència petita, també som menys treballadors, suposo que no hi ha tanta fuenta de gent, i jo crec que això també ens ha ajudat bastant, i jo crec que també és sort, ha estat sort.